Us mirem a vosaltres, no? Sí, a la càmera. Bé, doncs, bona tarda, estem aquí amb els responsables i fundadors de Càmeres i Acció, en David i la Sílvia, i començarem l'entrevista per demanar una mica d'informació i perquè ens expliquin els projectes i què és això de Càmeres i Acció. Per exemple, Enrique, comença. Primera pregunta, què feu en la vostra associació? Doncs, aviam, Càmeres i Acció, bàsicament el que treballa és utilitzar la tècnica audiovisual i el periodisme social, que li diem, com una eina d'intervenció i transformació social. Això, dit en clar, és que el que intentem és fer tallers i formacions amb diferents col·lectius, joves, de salut mental, persones sense llar, diversos col·lectius, els fem una formació audiovisual perquè siguin ells i elles els que creïn la seva pròpia peça audiovisual d'una manera com autònoma. I què més, per afegir alguna més? Res, això, que al final l'objectiu és que siguin ells els que van agafant aquests rols diferents a cada vegada que anem a gravar, doncs un fa de càmera, l'altre fa de so, l'altre d'il·luminació, nosaltres simplement passem a observar i a ajudar una mica amb les coses que puguin fallar, no? Però la idea és que siguin les persones les que desenvolupin els projectes. I crear altaveus, no? També, que a vegades volem treballar una mica també amb col·lectius en el que es diu risc d'exclusió social, que cada vegada són més, i que tinguin els seus propis altaveus, no? Com vosaltres que feu un programa, doncs, alguna cosa així, seria similar. Segunda pregunta, per què defenseu el periodisme social? El periodisme social, tant ella com jo venim d'un canal de televisió lliure i comunitari on el que fèiem era coordinar i treballar en un informatiu setmanal. I aquí es deia Contrainfos, que la contrainformació i el periodisme social tenen aquesta relació que vol dir entendre la informació que ens arriba contrastada des de diferents fonts, no simplement agafar el que et diu un diari generalista i creure't aquella notícia que no està potser explicada per a que tu puguis realment entendre quin és el problema, sinó agafar diferents fonts, saber on buscar informació i entendre la realitat que ens envolta. I el periodisme social també és una mica això, no? La informació sense intermediaris, perquè és una mica el que defensàvem on estàvem, que la informació moltes vegades o ve de mans privades amb un interès econòmic o ve de mans públiques amb un interès de dominació política, però entesa com des d'un partit el que sigui en qüestió, el que estigui governant, i que a vegades costa trobar la veritat. També hi ha veus que mai es veuen representades en els mitjans majoritaris. Llavors el periodisme social és una mica tornar al poder d'explicar la història des dels protagonistes de les coses que estan passant. Quin és el tema que més us ha impactat? De fet, n'hi ha hagut molts, perquè fem projectes, fem diversos projectes i cadascun per separat és molt maco i no sé, ara per exemple estem amb Gent Sense Llar fa un any preparant un documental que el presentem ara a la Filmoteca de Catalunya el 27 de novembre i aquí ha sigut una experiència molt llarga i molt enriquidora i tal. Ahir a la tarda, per això, vam fer una cosa que encara no havíem fet mai i que va ser també molt emocionant, no? Que és agafar 10 persones amb discapacitat física, amb cadira de rodes, i fer dinàmiques per a llançar una campanya de vídeo, que no som nosaltres els que fem el vídeo, ni elles, sinó una productora externa. Però la feina era veure quines necessitats tenen i de quina manera ells expliquen aquesta autonomia que busquen. La campanya en si es focalitza a potenciar l'autonomia de les persones amb discapacitat física perquè puguin arribar a viure emancipades, soles, amb un recurs que les ajudi i tal. I va ser nou estar amb 10 persones amb cadira de rodes i nosaltres parlant dels seus problemes del dia a dia. És de me'n vaig a un restaurant i no em pregunten a mi què és el que puc menjar, me'n vaig a un avió i em fan pujar el primer i baixa l'últim i encara la gent es queixa. Així van sortir un munt de coses. Sí, la sexualitat de la diversitat funcional, no? La sexualitat d'aquestes persones, i va ser com una realitat també molt maca, no? Havíem treballat ja amb gent així, però potser més puntual i no tant que tot el grup fos així, no? Sí, el Sense Llar, la veritat, el que deies del principi, a mi és un tema que, perquè és un documental que ha estat gravat per persones sense llar també, i ha sigut com molt intens tot, com també treure't de molts
estereotips que a vegades tenim, no? I veure-ho de primera mà, no sé, per mi ha sigut molt impactant. En quin mitjà hi ha més llibertat per fer periodisme social? En quin mitjà... Hi ha més llibertat, o trobeu més llibertat per fer periodisme social? Però mitjà refereixes a canal, de tele, ràdio, escrit, o si coneixem algun mitjà? O per internet. O per internet. Home, jo crec que internet és una nova via que obre moltes possibilitats del periodisme social. De fet, una mica nosaltres on estàvem abans el que lluitàvem era per reivindicar que des de la tele o la ràdio o la premsa escrita, que ho té més fàcil, es reservin o es preservin espais possibles pel periodisme social, però la gestió està supermanipulada pel mercat i per l'interès polític i costa molt fer un lloc. Llavors internet obre moltes portes. Jo crec que com a mitjà, internet i la premsa escrita són molt potents. La directa, però en versió digital també, internet, no? Hi ha tota una part de mitjans lliures que es diuen, no? O de contrainformació, que són un munt de mitjans. El que passa que potser no són tan visibles pel que dèiem, no? Perquè no tenen aquesta economia política darrere que fa que surtin per a que tu agafis aquell discurs. No interessa, potser que es veguin tant. Però n'hi ha un munt, Caos en la Red, La Directa, un munt de ràdios, Ràdio Bronca, Contrabanda. El que passa que s'han de conèixer. I així com a mitjà quotidià, per dir-ho d'una manera, que puguem veure a la televisió, a part de la tele.cat, que on estàvem, no n'hi ha cap que diguis, és que aquí t'ho expliquen millor que allà. Sí que hi ha petites diferències, però al final veus que perteneixen als mateixos grups mediàtics i que hi ha programes que, un Follonero, un Objetivo, aquest que fan a la Sexta, un Wyoming, pots veure coses crítiques, però és com reductes que queden allà perquè són les persones que són i tenen l'audiència que tenen, si no també se'ls carregarien. Sabem el que penso personalment. Com us guanyeu la vida? Justet i... Doncs, al principi, clar, a Càmeres i Acció va ser molt kamikaze, no? Molt precari tot. El David va vendre la seva furgo i jo estava en els últims mesos de l'atur. I els dos també hem fet de monitors, jo abans estava en un bar, com buscant-nos la vida per on poder ingressar diners i alhora mantenir-nos fortes amb el que estem lluitant. I ara, des del setembre, doncs, estem 100% Càmeres i Acció, vivint amb Càmeres i Acció, i bueno... Sí, a veure, hi ha una expectativa de que acabarem podent més o menys mantindre'ns. Ara mateix és encara força precari, perquè hi ha molts projectes que comencen, però són intermitents, d'altres són a llarg plaç, o els tens aparaulats per més endavant, i és difícil. És difícil mantindre't econòmicament bé amb un treball propi. Aleshores ens agafem amb aquesta cosa de dir treballem amb el que ens agrada i prioritzem això en comptes d'anar a treballar en un lloc que potser està bé però que no tens ni veu ni vot i simplement vas i treballes 8 hores i te'n vas. Això és com que podem decidir entre els dos en què volem treballar, de quina manera i treballes d'una cosa que t'agrada, amb les persones i fent intervenció. Molt apassionades, no?, amb el que fem també, que crec que ara del que estem vivint és de la il·lusió i la passió, bàsicament, que és el que ens motiva realment. I això, i combinant-ho, sobretot això, com a monitors, hem fet bastant. I estem contents en realitat, perquè portem un any i mig, 2, i sembla que la cosa tira, i que segurament podrem estar, mai tindrem potser una superestabilitat econòmica, però bueno, sí, de moment. Fer un parell de camisetes. En tenim 2, una ella i una jo. Sí, no vale. Però bueno, ja a poc a poc. Fer merchandising. ¿Treballaria per un grup potent de comunicació? Jo personalment he estudiat comunicació i he estat fent pràctiques i treballant a productores, a diferents llocs que es poden dir que són potents des del punt de vista productiu, però en quant a contingut i comunicació com jo l'entenc, no és on voldria estar, he estat i no m'hi sento gens identificada i em sembla tot el contrari al que realment ha de ser la comunicació. Per tant, jo no, segur que no.
A mi si m'haguessis preguntat 4 o 5 anys enrere, igual t'hagués dit que sí, i ara mateix doncs, també després de tot el treball que portem no li trobaria tampoc massa sentit. M'agrada el periodisme també i seria una cosa que estaria bé, però el fet aquest de que estiguis tan limitat en quant al que has de dir no m'acaba de... Hi ha algun mitjà una miqueta més gran, com és la Público, que hi va haver una part que es va separar, no? Ara hi va haver un concurs de creditors i van muntar la Marea i eren els mateixos treballadors de Público. I hi ha experiències així concretes que encara pues, tenen o el llibertat. Diario.es. Sí, el Diario.es, n'hi ha alguns que mira, que estaria prou bé, però així a nivell del periòdico La Vanguardia o mitjà, no. Sí, no, és que al final és això, més que comunicar, al final estàs fent o relacions públiques o propaganda amagada o... Estàs reproduint un discurs que és el discurs que volen que donis, no? I hi ha molt també la condemna del temps, no? I la pressió del temps que les agències de comunicació, les empreses de comunicació estan com sempre amb el temps a sobre, amb qui treu abans la notícia o qui treu abans i ens oblidem del fons, de contrastar, del contingut, del que realment importa. No sé si era això el que deies amb empreses que has dit, grups forts, grups potents, no? Un grup potent de comunicació. Sí, vale, sí. Quin projecte dels vostres ha tingut més repercussió? Ha tingut o està tenint o tindrà aquest mes el de Retrat sense sostre, que és el projecte aquest que us dèiem amb gent sense llar. Pel fet que ha sigut un any de treball i hi ha hagut implicades moltes parts. Hi ha hagut una part de la Universitat de Barcelona, del màster d'Antropologia, que han fet un treball amb aquestes persones. Després hi ha hagut també 12 artistes diferents que li fan una obra d'art a cada persona sense llar, després hi ha 12 persones sense llar, hi ha tota una xarxa de suport a les persones sense llar, hi ha diverses entitats i el fet és que al final ha reunit tanta gent que hi haurà força difusió i a part d'arribar a presentar un documental a la Filmoteca de Catalunya, doncs ara per ara potser és el lloc més... Sí, i a nivell de projecte potser el que està triomfant bastant és Barris i Acció, que consisteix en fer un catàleg multimèdia d'entitats que té el barri. Llavors formem a grups de joves del barri que fan com de reporters i junten en una pàgina web, ho hem fet al barri de la Ribera, a Forat de la Vergonya, allà al Born. I llavors la idea és que facin reportatges d'entitats així més autogestionades, que no estiguin tan institucionalitzades del barri i crear un espai a la xarxa, no? A internet. I això també està tenint com bastant, s'està funcionant bé. Sí, funciona bé, el que passa que potser el que no té aquest projecte és la repercussió que té l'altre pel fet de que no se'n fa la mateixa difusió, que la gent, vas a parlar amb gent, amb instituts o amb centres i els expliques i veuen el vídeo, ostres, que xulo, tal. Però a nivell de gent que el faci moure's o publicitats o coses d'aquestes, no, difusió no se n'ha fet molta. No. Retrat sense sostre, la repercussió. Quins són els propers projectes on estareu immersos? En Podino. Ah, sí, ostres. Doncs, una cosa com bastant novedosa, de fet. Ens van demanar a veure si podíem incorporar les noves tecnologies i l'audiovisual en unes campanyes de sensibilització que feien l'Associació d'Amputats de Catalunya, que em sembla que estan dins de l'Hospital Sant Joan de Déu... No ho sé, era això malament perquè no me'n recordo, però bueno. Es diu, l'entitat es diu Amputats Sant Jordi, que és com l'entitat més coneguda a nivell de persones amputades. De Sant Andreu. De Sant Andreu. Ah, vale, doncs això, a Sant Joan de Déu, Sant Andreu. Llavors, el que hem fet és amb uns companys que estan com més posats en el tema de les noves tecnologies. Hi ha un aparell que es diu Arduino, que és com una placa base d'on a partir d'això es poden fer des d'un ordinador a petits robots amb sensors i coses. Llavors la idea és agafar pròtesis que estan en desús, que ja no s'utilitzen, que es volen llançar, diguem, llavors amb els Arduinos, implementar aquests Arduinos amb sensors i facilitar coses que aquestes persones no puguin fer, com robotitzar les pròtesis antigues. Llavors una mica també
intentar també encaminar una mica a vegades a que puguin utilitzar aparells una tablet, que hi ha persones que si no tenen ni braç ni mà, potser no poden fer ús depèn de quins aparells, perquè estan només pensats per una fisicalitat concreta, no? Llavors és com tot un món d'ajuntar l'Arduino, fer-ho a l'abast de tothom, perquè es veu que l'Arduino és algo molt econòmic, i penjar tutorials a internet perquè tota aquella persona que tingui 20 euros per comprar un Arduino pugui muntar-se a casa i reciclar les seves pròtesis i, bueno, desestigmatitzar també una mica tot el tema de les pròtesis, no? El cas és que aquests aparells igual ja existeixen, però et costen molts diners i el tema és fer-ho assequible amb aparells, materials de baix cost, arribar a construir estructuretes que els hi facilitin la vida, no? L'Arduino ja ve també, s'utilitza molt a Sud-amèrica i és això que deia la Sílvia, una placa base que utilitzen per a tindre un ordinador, no? I no tindre que comprar un ordinador sencer. Tenen aquesta placa que només ficant-li un teclat i una pantalla ja tens un ordinador. Doncs amb aquesta idea, aquesta placa es fica a la cadira de rodes i amb petits sensors s'apaga la llum s'encén una llanterna. Aquest seria com un exemple molt fàcil, no? Doncs anar acoplant això a les necessitats que ells proposen. I a partir de desembre començarem a treballar amb aquest projecte que també... Sí, no? La idea una mica també de tots els projectes també crec que és aquesta, no? Fer que coses que a vegades estan a l'abast de poques persones, convertir-ho, col·lectivitzar-ho i dir, bueno, no només qui pugui pagar-se una superpròtesis pot tenir dret a tenir això, no? Anem a veure com ho podem construir nosaltres mateixos. I bueno, ja estarem fent més coses que ara no me cap. Estarem fent el laboratori mediàtic, que és com una espècie de contrainformatiu que estem fent amb joves també al barri de la Ribera. Començarem ara amb instituts a fer petits tallers de curtmetratge. Exacte, després també estem intentant moure un taller de web documental i gènere, on també fem una mica de treball de gènere, de violència de gènere i aquestes coses. I no sé, van sortint. Ens n'anem també amb unes colònies, a fer un curtmetratge amb discapacitat, allà uns quants dies en una casa de colònia. També estarà... I van havent cosetes, no? A poc a poc. Per ser dos... Com us definim com a grup? Com a grup? Sí. Com a parella. Definim com a parella. És difícil aquesta pregunta. Només sou vosaltres dos? Sí, el dia a dia sí. Hi ha gent que ens ajuda en determinats moments, no? Per exemple, la setmana que ve una amiga donarà un taller o moments que no s'arriba, però a nivell diari de gestió diària el fet que no hi hagi diners, perquè és així, ni per nosaltres, doncs dificulta també el fet de dir ei, vine tu també, no? Perquè si no et puc oferir un intercanvi, més enllà de que tu en tinguis ganes, és difícil. I aleshores més endavant sí que tenim previst canviar potser la constitució de l'associació, que ara som una associació, potser per una cooperativa on s'englobia més gent, tota aquesta gent que està ara col·laborant que pugui formar-ne part, però de moment tiempo al tiempo. Primer ens hem d'establir, assegurar-ho i després ja veurem cap a on es transforma. Bueno, com a grup, pregunta. Jo, com a grup... Hòstia, ja és que t'acabo de tallar. No, realment veig molta complicitat, no? Com això, veníem també ja d'un col·lectiu que era tot com videoactivisme, de fer una cosa per una convicció, i crec que aquest esperit el tenim els dos bastant o molt, que també ens coneixem també molt, o sigui, en aquest sentit integrat també, i no sé, el David és molt positiu, jo soc bastant més que no veig les coses a vegades, i crec que també amb això ens combinem bastant bé, perquè un posa la il·lusió i l'altre posa el seny. I què més? El seny. Bueno, el seny, ojo, perquè clar, jo d'això alhora soc molt despistada i és molt organitzat. Però bueno, és això, no? Jo crec que som un grup complementat. Sí, la veritat és que és molt enriquidor poder treballar amb algú amb qui tant temps, no? Perquè per molt que ens estirem dels cabells, doncs al cap d'un moment ja està, no? Podem arribar a discutir el que sigui per aquests dos i al final si tu dius que sí i jo dic que no, doncs a veure què fem aquí, no? S'haurà de tirar endavant d'alguna manera. Arribem a discutir i després sempre arribem a un punt
no va més enllà mai, i això està bé. I a part d'això, d'entendre les coses amb una mateixa, els mateixos principis, amb una mateixa forma d'entendre el sistema o la societat, una ideologia similar. I això sí, si ens fem grans, que ens farem una mica més, esperem, sí que ens agrada molt entendre el grup com des d'una horizontalitat, no? Les decisions sempre ens agrada prendre-les així de manera bastant consensuada, mitjançant, assemblees, si s'han de fer, i sí, no? L'estructura vertical, en qualsevol cas, encara que siguem 10, no crec que existeixi. Hem de saber com gestionar les noves entrades. Això sí que és cert que tenim una mica el síndrome del bebè, no? Que a Càmeres i Acció l'hem fet nosaltres i quan algú entra tenim uns debats interns molt grans de, ostres, com encabim aquestes ganes de que sigui tot superhoritzontal i alhora que no ens toquin allò que hem fet. I això és una cosa que ens haurem de gestionar. Però bueno. Sí, poc a poc. Qui acciona la claqueta després de dir càmera i acció? Esa es la trampa. Depèn una mica, depèn del moment, no? Perquè com que també si estem fent un vídeo amb algun dels col·lectius, ho fa una de les persones del col·lectiu amb la que estem treballant i nosaltres simplement, com a molt, recordem que s'ha de fer la claqueta. I si es dona que estem gravant jo i ella, doncs ja és més de si estic gravant jo i ella porta so, doncs, depèn, no? No està marcat aquestes coses. I no sé si té un doble sentit, això de fer la claqueta, no. Home, però sí. Com d'aquí agafa la rienda. S'ha tancat l'entrevista una mica de... Sí, no? Vale. També buscàvem. També buscàvem això, sí. No, però mira, en realitat qui al final fa les coses a Càmeres i Acció sempre són els, no? El David i jo, en quant a... És que, quina era la pregunta exactament? Qui fa la claqueta? Sí, qui acciona la claqueta. Qui acciona la claqueta. Clar, per això que en el nostre cas sempre seran els col·lectius, no nosaltres mai. Que és la diferència d'una productora normal potser a Càmeres i Acció. Que nosaltres no som els que fem els vídeos. En realitat, la diferència és que siguin els altres. Doncs ja està, moltíssimes gràcies al David i a la Sílvia i fins la propera. Vale, merci a vosaltres. Gràcies, que vagi molt bé.